Amb l'arribada de les altes temperatures, les platges de casa nostra comencen a omplir-se, especialment ja els caps de setmana dels primers banyistes. A Tarragona falta menys d'un mes perquè els socorristes comencin a vigilar algunes de les platges en caps de setmana. I aquest dissabte la Creu Roja, que és qui gestiona el servei a Tarragona, entre altres localitats, ha celebrat les proves físiques i tècniques de tota la demarcació a la Rabassada per incorporar nous vigilants. Tenim 60 inscrits per les proves, avui han vingut uns 47, farem una segona tanda a finals de maig, i avui se fa la prova del duatló, córrer, anar de córrer, i la prova tècnica, que és una prova de rescat d'una persona. És una primera jornada de selecció, però la formació dels socorristes no acaba aquí, i és que abans de començar la temporada es tornaran a trobar per encarar un estiu al mar sempre imprevisible. Aprofitem a juntar tots els socorristes, ja es comencen a conèixer abans de treballar a les platges, i els expliquem tots els nostres protocols, practiquem tot el que ja saben, practicar-ho 3 o 4 cops més. Fem una miqueta de formació específica dels punts de treball, treballem a les zones on treballaran ells, llavors es fa bastant individualitzat la formació aquesta. A partir de la segona quinzena de maig, la platja de la Rabassada tindrà ja el servei de vigilància i la temporada alta a totes les platges començarà a mitjans de juny.